Jo he nascut a casa i he vist néixer els meus germans. Jo he nascut a casa i he vist néixer els meus germans. Jo he nascut a casa i he vist néixer els meus germans. Jo he nascut a casa I el Sam també. i el Sam també. Sí, han sigut 5 parts diferents, 5 parts amorosament acompanyats. Una de les vegades amb la Imma Marcos, l'altra amb la Imma Sàrries, altres 3 amb Mitjorn, i de tot això el que ens agradaria transmetre és que desitgem que s'avanci en el tema del part respectat, que es respecti la decisió de les dones de parir allà on se sentin prou segures i prou ben acompanyades, en què els professionals i les professionals puguin obtenir i estar ben assessorades, obtenir informació i estar ben assessorades per poder acompanyar les dones tal com les dones necessitem. I bé, us desitjo un bon part a totes. Gràcies. A mi parir a casa m'ha donat seguretat a mi mateixa i maduresa. Avançant l'embaràs em vaig donar compte que el més important per mi era que em respectessin els meus tempos i per tant l'opció que em sentia més segura era la de parir al domicili. Vaig trobar una llevadora que vaig tenir molt bon feeling des del primer moment i amb ella vam començar a preparar les diferents opcions que teníem, la preparació de llar, com abordar les contraccions. Alhora va haver-hi un exercici molt important de tallar amb aquelles pressions socials o els petits incidents burocràtics que van apareixent quan tries una opció que està fora del que estipula el sistema. I va ser un procés llarg, va ser un procés molt bonic i el més important de tot va ser que vaig descobrir que era capaç de donar llum a la meva filla d'acord amb la meva manera d'entendre la vida. Ha sigut l'experiència més intensa i més poderosa com a dona i com a persona que he viscut mai a la vida. Ara sí que entenc d'una manera profunda i real la importància de néixer a casa i que l'única manera de poder viure-ho com ho he viscut i ho visquem, l'única manera és amb la intimitat de la llar i amb l'acompanyament de les persones que t'estimen i d'una guia que et doni la màxima confiança. Com em va donar en el meu cas la llevadora que em va acompanyar durant tot aquest viatge. Cada vegada que ho penso m'emociono, surts d'allà amb un empoderament com a dona fortíssim, que no marxa mai i té un punt inclús addictiu, que bueno, evidentment si torno a quedar-me embarassada tornarà a ser de la mateixa manera, espero, el part i amb la mateixa llevadora. Gràcies Imma, gràcies llevadores. Moltes gràcies. El fet de tenir 2 dels 3 parts a casa va suposar primer de tot un treball d'afrontar i superar unes pors, després un treball de confiança en un mateix, en la parella i en els altres i en la vida. També és donar una oportunitat a una altra manera de néixer, diferent, i de començar la vida d'una altra manera, que després repercuteix en la personalitat dels nens i el fet en si d'agafar el poder de confiar en la dona com a mare y capaç de donar llum. Sí, yo creo que es eso, ¿no? Un trabajo de confianza y de conciencia en la pareja, en la familia, el estar presente, ¿no? La presencia, sobre todo en algo tan bonito como es ver nacer a un hijo. Bé, per mi, parir a casa ho ha sigut tot. Estar tranquil·la, tenir vistes a aquest campanar, estar acompanyada de gent que conec, de gent que estimo, que em dona suport, que sap el que vull, que em coneix, que sap com ho vull, i la veritat, m'ha donat molta seguretat poder parir a casa. Per mi el que més m'ha aportat ha sigut seguretat, poder parir a casa i estar tranquil·la amb la meva gent. Ha sigut un plaer parir a casa amb les llevadores de part a casa.